La Unitat Militar d'Emergències, la UME, s'ha desplaçat durant aquesta setmana a les plantes d'ANAF per rebre formació en actuació per a emergències de les centrals nuclears Ascó i Vandellòs 2 en compliment del protocol subscrit per l'Associació Espanyola de la Indústria Elèctrica en el marc de les mesures de reforç adoptades en les centrals espanyoles arran de l'accident de la planta japonesa de Fukushima. Vam desenvolupar un projecte que en el cas concret d'ANAF s'anomena Projecte de Reforç de la Seguretat. Durant els últims anys hem estat portant a terme un pla de reforç que inclou tant millores en infraestructures, en procediments i també en la formació i en la dotació dels recursos humans de les persones. Llavors, en aquest últim capítol, és on podríem enmarcar aquest protocol de col·laboració que les elèctriques van signar l'any passat amb la Unitat Militar d'Emergències per portar a terme la intervenció en cas d'una emergència. La formació teòrica ha estat complementada amb exercicis pràctics destinats al coneixement i comprovació mútua de capacitats d'equips i estratègies entre les centrals d'ANAF i la UME. Aquests exercicis han constat, entre d'altres, en la simulació de grans incendis, el desplegament de camions cisterna i els seus remolcs, utilització conjunta de grups electrògens i bombes portàtils o exercicis amb utilització d'equipament de mesurament de la radiació de la UME. Para nosotros el poder hacer un ejercicio en la central nuclear de Ascó nos permite, por un lado, el aumentar nuestro nivel de preparación interno para poder colaborar en el caso de esta respuesta de una emergencia, pero por otro lado nos permite conocer con mayor profundidad tanto las instalaciones, en este caso de las centrales nucleares de Ascó y Vandellós, como los procedimientos internos, lo que favorecería una reacción conjunta de los servicios de emergencia propios de la central y las capacidades que podría aportar la Unidad Militar de Emergencias. A més, s'ha dut a terme la comprovació de capacitats de transport aeri mitjançant l'ús de les plataformes d'evacuació aèria amb les quals s'han dotat tots dos desplaçaments. Nosotros fuimos la primera unidad de intervención de las Fuerzas Armadas en caso de una emergencia, pero contamos con el apoyo, como en este caso, de la FAME, del Ejército de Tierra, para poder llevar a cabo nuestras intervenciones. En este caso, hemos contado con los helicópteros del Ejército de Tierra para poder desplegarnos rápidamente desde Madrid aquí en Ascó. La UME ha desplaçat a Ascó i Vandellòs 2 30 comandaments per assistir a les sessions lectives impartides a les plantes d'ANAF durant la setmana i 14 persones de suport logístic exterior. Durant tot l'any, la Unitat Militar d'Emergències ha estat coneixent les centrals, fent formació a les centrals per conèixer com treballem nosaltres, com treballen ells, i Ascó i Vandellòs, les centrals d'Ascó i Vandellòs, són les últimes on s'han estat portant a terme durant tota la setmana aquests exercicis de formació, tant a nivell de persones com a nivell d'equips dels que disposen les dues organitzacions. A més, per a la realització de diferents exercicis pràctics, la UME ha afegit 30 efectius de reforç i tots els mitjans susceptibles de ser utilitzats en planta per comprovar la compatibilitat dels mateixos en els emplaçaments.